Aquí estic, Jesús, disposat a passar una estona amb tu. M'agrada acostar-me a escoltar la teva paraula i a pregar amb tu. Busco calma, respiro amb tranquil·litat. Fins i tot puc tancar els ulls per tal d'acompanyar millor a Jesús. Pensa en una persona que hagis admirat molt. Potser el que se t'ha acudit és una persona que ha fet grans coses, que és molt famosa. Per exemple, un cantant, un futbolista, però Jesús es fixa en una altra cosa. Escolta la lectura i esbrina. Un dels fariseus va voler examinar Jesús sobre la llei, que per a ells era molt important, i li va dir: Mestre, quin és el manament més important de la llei? Ell li va dir: estimaràs el Senyor, el teu Déu, amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima, amb tot el teu ser. Aquest és el manament principal, però el segon és igual d'important. Estimaràs el teu proïsme com a tu mateix. Amb aquests dos manaments se sosté tota la resta. Els fariseus es van quedar admirats per com de bé que responia. Jesús es fixa en les persones que han estimat molt al llarg de la seva vida. Qui coneixes que hagi estimat molt al llarg de la seva vida? Qui has conegut que sigui admirable per aquesta raó? Potser et venen a la ment persones que ja no hi són perquè han acabat el seu camí en el món i ja es troben al costat de Jesús. Què sents en recordar-les? Doncs bé, aquestes persones són els nostres sants, els sants de cada dia, els sants de la porta del costat de casa. Un sant és una persona que ha estimat tant i que ha volgut ser tan amiga de Jesús que ens serveix de model i d'exemple. Per això els recordem i els celebrem. Mira la teva vida. Quins sants d'aquests has conegut o coneixes? Podries dir alguns noms? Pensa-hi i repeteix-los interiorment. Jesús ens diu que hem d'estimar Déu i estimar tots els que tenim al voltant, amb tot el nostre cor, amb totes les nostres ganes. Què canviaria si aquesta fos la norma de la teva escola, a la família, amb els teus amics, en el teu equip? Avui recordem tots aquells que han estimat així, els sentim ben a prop i els demanem que ens acompanyin a estimar com van fer ells. Has volgut venir a mi, has volgut a dins meu quedar-te, has volgut allotjar-te a ma casa sense ni saber, sense ni preguntar com serà això. Has volgut venir a mi, has volgut a dins meu quedar-te, has volgut contar-me a l'oïda que sóc ton tresor, el teu somni i amic, i sempre estaràs junt amb mi i acolliré la vida que tu em dones i acolliré la vida que tu portes, la vida que tu ets ja. Tots somnies que tots estimem i cuidem nostre amor, nostra llar. És la teva manera d'estimar. Has volgut venir a mi, has volgut venir a mi, has volgut venir a mi, has volgut venir a mi.
Has volgut venir a mi, has volgut a dins meu quedar-te, has volgut allotjar-te a ma casa sense ni saber, sense ni preguntar com serà això. Has volgut venir a mi, has volgut a dins meu quedar-te, has volgut contar-me a l'oïda que sóc ton tresor, el teu somni i amic, i sempre estaràs junt amb mi. I acolliré la vida que tu em dones, i acolliré la vida que tu portes, la vida que tu ets ja. Doncs somies que tots estimem i cuidem nostre amor, nostre llar. És la teva manera d'estimar. Doncs somies que tots estimem i cuidem nostre amor, nostre llar. És la teva manera d'estimar. És la teva manera d'estimar. És la teva manera d'estimar. Per acabar la pregària, repeteix al final de cada frase: vull estimar com tu ens ensenyes. Quan estic contenta, alegre i m'estic divertint, vull estimar com tu ens ensenyes. Quan a l'escola se'ns presentin dificultats amb els companys, vull estimar com tu ens ensenyes. Quan a casa les coses vagin bé, vull estimar com tu ens ensenyes. Quan tingui alguna discussió amb algú que pensa diferent, vull estimar com tu ens ensenyes. Quan senti que et demanes que ajudi els altres, vull estimar com tu ens ensenyes. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.